La recuperació de les cucanyes ha estat una de les grans novetats de la Festa Major de Roses d'enguany. Aquestes proves, que consisteixen a travessar un pal cobert de greix situat sobre l'aigua, han posat a prova l'habilitat i l'equilibri dels participants, que han hagut de lluitar contra el relliscós pal per aconseguir la bandera situada al final del recorregut. Sí, la gent tenia moltes ganes de recuperar aquesta tradició, aquesta cucanya, i ho hem muntat de manera que hi hagi un espai per als nens més petitets, un pal que no hem engraçat perquè doncs, no puguin prendre mal, perquè així els més petits poden participar, i a partir de 16 anys ja poden saltar doncs, en el pal ben bé doncs, engreixat, engreixonat, ple de grasa. S'han establert diferents categories per adaptar la competició a totes les edats, des dels més petits fins als adults. La Festa de les Cucanyes no només ha estat una competició esportiva, sinó que també ha estat una festa popular. Desenes de persones s'han congregat a un dels espigons de la Riera Ginjolers de Roses per animar els participants i gaudir d'un espectacle gairebé únic. Les rialles, els aplaudiments i l'ambient festiu ha acompanyat cada prova, convertint aquesta tradició en un dels moments més memorables de la Festa Major. Bé, hi ha diferents. Hi ha tres sopars, tres entitats, bueno, tres restaurants que han col·laborat, també doncs, una botiga de roses, i tenim en primícia també, els hi donarem una samarreta del polèmic doncs, carrer de Carnaval, i també uns tote bags que no s'havien fet mai i que aquest any doncs, també podrem regalar als participants d'aquí de les Cucanyes. La recuperació de les Cucanyes és una mostra de la importància de preservar les tradicions populars i fomentar la participació ciutadana. Aquesta activitat ha permès a grans i a petits gaudir d'un moment de diversió compartida, estrenyent vincles entre veïns i reforçant el seu sentit de comunitat.